No és el mateix tenir poder que tenir càrrecs. Si el poder et treu independència i no et permet mantenir la teva essència, no tens poder, només tens un càrrec. Aquestes han estat les declaracions de l'exalcalde tarragoní Pau Ricomà sobre el pacte de govern de la Diputació entre PSC i Esquerra, un acord pel qual Gustavo Cuadrado, processat pel cas Inipro, ha estat nomenat nou cap de gabinet de la vicepresidència primera. Ricomà ho ha explicat en una entrevista amb el Diari de Tarragona, on, preguntat per la renovada presidenta Noemí Llauradó, ha afegit que tenen bona relació, però que malgrat haver parlat del pacte a posteriori, tenen opinions molt distanciades sobre aquest tema, una situació que diu compartir amb molta gent. Es tracta d'una discrepància que Ricomà ja va expressar fa un mes a través de diverses piulades a Twitter. En ella s'assegurava que aquesta era la decisió que li havia fet sentir més vergonya en els seus 23 anys de militància. També explicava que pactar amb el PSC per tal de sumar sinergies en aquest ens supramunicipal era correcte, però no creia adequat atorgar aquest càrrec a una persona pendent de judici pel cas Inipro. Les noves declaracions al Diari de Tarragona tornen a posar a l'ordre del dia l'existència de discrepàncies dins del mateix partit republicà davant de l'acord a la Diputació, pel qual s'ha renovat a Noemí Llauradó com a presidenta de l'ens supramunicipal.